La baixa, la lluitava Ángel Sánchez, també Lucas, que és com un davanter, se l'endú Pitu, cau Pitu, falta favorable a l'Hospi i targeta per Matías. Doncs aquesta sí que és l'última de les últimes. Però ha estat intel·ligent aquí Matías, perquè se n'anava molt bé en Pitu, no? Ara els jugadors del Balears estan tirant la pilota enrere, no? És l'última opció per empatar. Doncs mira, l'agafa Ángel, És Ángel qui ha agafat la pilota. Aviam. Serà Ángel, aquesta és per Ángel. Va, aviam si marques, Ángel, va. Home, Ángel és especialista, Sí, aviam, va. La pilota situada, doncs... Està lluny, Està lluny, Tres quarts de camp, molt centrada, molt centrada, 3 quarts de camp, però Ángel és capaç d'això i molt més. O Pitu amb l'esquerra o Ángel amb la dreta. Em fa l'efecte que serà Ángel, que és qui l'ha agafat, qui l'ha plantat, situa la tanca l'àrbitre, l'última del partit, Ángel cap a dreta per baix, gol! Gol d'Ángel Sánchez, gol del Canari, per empatar el partit en l'últim sospir. Dèiem que ell era capaç d'això i de molt més, cama dreta per baix, ajustadet al pal per empatar el partit. Empata Ángel Sánchez i ara l'àrbitre xiula al final. 2-2 a l'estadi municipal. Centre d'Esports L'Hospitalet 2, Atlètic Balears 2. Som la gent d'esports.